molt bé aquí a casa, com no, fent el confinament, però sí que us volia, com podeu veure, us volia ensenyar el lloc on he estat més hores durant aquesta quarantena i, i sobretot donar-vos les gràcies per veure els meus vídeos, que en aquesta ocasió us volia comentar que és l'últim vídeo que penjaré, l'últim episodi de la sèrie Confinament, i per això volia acabar amb aquest escenari i a part doncs donar-vos les gràcies sobretot perquè ja sé que és algo que no és habitual de fer, però a mi durant aquests dies que he estat fent totes aquestes tonteries i us he explicat coses sobre mi, doncs la veritat és que m'ha anat molt bé per distreure'm i crec que no sé si us he entretingut o us han agradat, però em sembla que sí, almenys per l'enquesta que us vaig fer a Instagram, em vau dir la majoria que sí que volíeu un nou capítol, és per això que estic fent aquest episodi. I també volia no allargar-me massa, però sí que a l'altre episodi, a l'anterior, us vaig explicar el que per mi era important de la cançó No t'oblidaré i també, vull dir, quan vaig dir que era una cançó molt especial per mi, us diré el motiu, perquè segurament no... crec que no l'he explicat a ningú, o sigui que rarament ho sabreu, però quan vaig escriure el No t'oblidaré, sincerament no era massa conscient quan l'estava composant, però sí que per mi significava una espècie de dol, però era un dol amb mi mateixa, almenys això creia en un principi. I no era un dol literal, vull dir, era com acomiadar-me d'una part meva que ja no seria la mateixa. I amb això el que vull dir és que em vaig adonar, després de fer aquesta cançó i gravar-la, que m'estava acomiadant d'aquesta part que era una part que havia compartit amb una persona amb la que vaig estar molts anys, amb la meva exparella, i suposo que sense ser conscient, o almenys massa conscient, em va anar molt bé perquè va ser com una petita teràpia, perquè tot i que va ser una ruptura amistosa, o sigui, mútua, de mutu acord, però, clar, són molts anys que passes amb una persona i suposo que necessitava fer a la meva manera un dol. I per això és tan important aquesta cançó, perquè és com un abans i un després, en una etapa en què jo vaig compartir moltes coses amb una persona, com us passa amb les vostres parelles o com ens passa a qualsevol parella, crec jo. I res, i és algo que me vaig adonar doncs, que em va anar molt bé i que suposo que molts artistes, em penso que l'Alejandro Sanz és un d'ells que ha escrit molt quan s'ha separat o quan... Bueno, suposo que moltíssims artistes ho han fet, això. Clar, és que acabem implicant-nos emocionalment amb les nostres creacions, amb les nostres cançons. I res, és una cosa molt íntima que no m'agrada gaire explicar, perquè, clar, són coses personals, però sí que m'ho vau preguntar i per això he volgut explicar-ho. I a banda d'això, doncs també volia dir-vos que han passat uns quants anys, però sí que em sento com si fos la mateixa Aleixana d'abans, en el sentit de que cada cop que estic a l'escenari cantant les cançons que més us agraden, doncs és com si no haguessin passat els anys. Així que, tal i com us vaig comentar, que clar, que fer un concert per mi en directe és una mica difícil per al tema logístic, ja que sé que ningú es pot moure de casa, però sí que no treu que el tipus de concert que jo faig, sobretot a discoteques o sales de concerts, de música més alternativa, com Estroika, no sé, tot el que jo he anat fent durant aquests anys són una espècie de show que no em permet poder-ho fer-ho de la mateixa manera o ben fet des de casa. I clar, això m'ha fet també que no pugui fer com molts altres artistes i clar,
m'ha limitat una mica, que espero que remunti un cop acabi aquest confinament, tot plegat, i puguem tornar a la normalitat, almenys els artistes, que serà complicat, però espero que amb el temps doncs, puguem estar on hem d'estar, no? Que és a l'escenari. Amb tot això, el que volia dir-vos és que he pensat que com tinc moltes melodies que he creat al llarg dels anys i no les he dut a terme o no les he avançat, us volia cantar un petit tros que vaig escriure no fa gaires dies, d'una melodia que sí que tenia feta, però comentar-vos a veure què us sembla aquesta lletra i que em digueu. Endavant, catalans, ningú es podrà fer callar. El futur catalans ara està en les nostres mans. Gràcies, amics i amigues, per veure tots els meus vídeos. Sí que us demanaria un últim favor, que és que us subscriviu al meu canal. Us sortirà un cercle per aquí al finalitzar aquest vídeo i podeu fer clic. I a part d'això, només recordar-vos que teniu els altres episodis, que els podeu anar veient. Si no m'equivoco, falta el número 2, però aquest el trobareu en el meu Instagram. No sé per quin motiu, ja per acabar, no veuen els meus vídeos molta gent, i crec que és una qüestió d'Instagram, que està intentant doncs, que arribar a ser públic, que depèn del dia i deixa de banda a la resta de seguidors. No sé què està passant, però ho he comentat amb diversa gent i també els està succeint això. I era per dir-vos que si heu vist aquest vídeo, que a YouTube en els comentaris que poseu, sabeu, els 2 dits de les icones, i així jo també podré veure si des d'Instagram heu vist que us he informat que he penjat el vídeo, i així és una manera de tenir-lo una mica controlat. Per això us deia que si voleu, un cop veieu el vídeo, el trosset de vídeo que us penjaré a Instagram per avisar-vos que he penjat nou vídeo, doncs un cop aneu a l'enllaç de YouTube, que poseu els ditets aquests, d'acord? No sé si m'he explicat bé, però bàsicament era això el que volia dir-vos, que moltes gràcies un altre cop per seguir-me, pel vostre suport, i que us cuideu molt i molt. Adéu, un petó!